Avui és 8 de març, doncs, el Dia Internacional de la Dona Treballadora. Durant tot el mes, la nostra ciutat ha programat un munt d'actes relacionats amb la celebració d'aquesta jornada. Divendres, però, es va celebrar a l'Ajuntament l'acte institucional amb el que es commemora aquest dia. L'acte va incloure una ponència sobre la conciliació de la vida laboral, familiar i personal i també un espectacle de dansa i titelles. Per segon any consecutiu, la Sala de Plens va ser l'escenari de l'acte institucional amb el que l'Ajuntament de Gavà va celebrar el Dia Internacional de les Dones. L'acte va estar encapçalat per l'alcalde Joaquim Balcera i la regidora d'Igualtat i Ciutadania, Emma Blanco, i va comptar amb una ponència de la doctora en Sociologia per la Universitat de Deusto i professora de la Universitat Autònoma, Maria Teresa Torns. La ponència va tenir com a temàtica les desigualtats de gènere en relació al treball i la conciliació de la vida laboral, familiar i personal. Si ets una dona especialment adulta i convius amb un home i a més teniu criatures, o bé si ets una dona de la meva edat, que ja no tenim criatures però tenim persones grans, doncs saps perfectament que aquest descans, aquest temps de descans està ple d'un altre temps, del temps que suposa tenir cura dels teus perquè puguin viure amb un cert benestar i qualitat de vida. I això ho fas a canvi del teu temps i a canvi de no estar tan disponible laboralment pel món de les empreses. Una xerrada que el nombrós públic que omplia la sala de plens va seguir amb molta atenció i que, a més, va convidar a la reflexió. Sobretot molt interessant la xerrada que hem tingut, en el sentit de veure quins són els reptes de futur per arribar a una societat més igualitària. Tenim molta feina per fer, tenim una bona fulla de ruta reflexionada, hem de consensuar aquest conjunt de polítiques, hem de canviar molts aspectes de la societat perquè al final podem dir que entre tots farem que tots siguem iguals, no? Però encara queda molt per fer. Per tant, jornades com aquestes són necessàries i també el conjunt d'activitats que es faran dins d'aquesta setmana que la ciutat dedica a la igualtat. La regidora d'Igualtat i Ciutadania, Emma Blanco, va destacar el fet que a la sala de plens també s'obri aquest tipus d'iniciatives. Aquesta idea que ja va néixer l'any passat i que es vol consolidar a la ciutat d'obrir la sala plenària, la sala més important del municipi on es prenen les decisions també a les dones i perquè homes compromesos, dones compromeses puguin venir i podem gaudir en aquest acte festiu de reivindicació i de commemoració del Dia Internacional de les Dones, també des de la perspectiva, per una banda, festiva, però també des de la perspectiva de reivindicar les idees, de reivindicar els espais i de posar la igualtat en l'eix central en aquest moment del govern. Després de la ponència, els assistents es van dirigir a la sala d'exposicions de la Biblioteca Josep Soler Vidal, on van poder gaudir d'una actuació de la companyia Titiri Dansa, que va oferir un espectacle de dansa, titelles i música en directe amb el títol Despertant.